bona tarda. Avui és 2 de setembre de 2018, dia número 45, que està la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya tancada aquí a la presó de Mas d'Enric. És una injustícia. Parlant clar, és una putada. Diguem-ho clar. Els hostatges que estan aquí a Figueres, a Manresa, és una autèntica putada. I són bons, que encara no m'han entrat a treure'ls. Són massa pacients, però la paciència ens durà la victòria. Salut i república! Sí, senyor! Sí, senyor.